arriba abril. Hi ha un país que és país nostre i és país com les altres, i dirien sortiem país. I arrels dir que vivim perquè volem, perquè existim, quilòmetres fan delta avall. Els ponts de l'Ebre i tot el que els nostres governs volen canviar, i quan passem per Burjassot recordem i no oblidem companys i amics que ja no hi són. Vinga, Banyoles! El 9 d'octubre mil carrers seran mil cops que guanyarem, que estima però i atès els peus. Potser són cendres de la gent barranc del cinet de Genís, tocant la mar un juliol. La Marina a prop de Xavi arriba i s'enguella dins de Santa Eulàlia a Llucmajor. Tramuntana és dia, mon amor, t'espero l'amor. Casa meva, perdono tot allò que porto a dins de les butxaques. Et dono la mirada, et dono només dono, no perdem mai la batalla. Voldria dir-te avui que cal guanyar per fer possible el somni i les paraules. Era petit, amb els meus pares havíem vingut algun cop a Banyoles, al Pla de l'Estany, i recordo, potser no tota la volta a l'estany, potser no l'he feta mai, però sí que recordo amb els meus pares caminar una bona estona al voltant de l'estany i contemplar una miqueta la meravella d'això que teniu aquí, la vostra comarca, perquè al nostre país passa en molt pocs llocs que hi hagi un estany així d'aquestes característiques, i com a element natural és espectacular, i és molt bonic. Recordo haver fet algunes passejades maques al voltant de l'estany. Vaig sortir del ventre de la meva mare l'abril del 1984. 3 anys abans l'exèrcit apuntava positiva evolució de les paraules. També soc fill d'una generació covarda d'antifeixistes que deixaven de ser en democràcia, camins de ser i sense tenir tacte. No van voler veure que és el feixisme l'únic que porta màscara. I aquesta cançó és el nostre dret a dir que no, mai no vendrem la llibertat. I aquesta cançó és el nostre dret a dir que no, el nostre dia arribarà. Sense permís, que jo tampoc soc nazista, també diré que ens van deixar sense missatges, i així hem crescut a prop de tot amb nous llenguatges. Som el que som, part de la història sense pares, mai no hem dotat les estructures que ens aguanten, i els dies són els referèndums d'incertesa. La realitat és com un plat servit a taula, que ens fan menjar estigui fred o no ens agradi. I aquesta cançó és el nostre dret a dir que no, mai no vendrem la llibertat. I aquesta cançó és el nostre... Clar, l'independentisme a casa nostra crec que té una estructura complexa, perquè sí que és veritat que hi ha tot un front o tot un gruix de gent que proposa des de fa temps aquesta unitat, un front patriòtic, un front nacionalista, independentista, per presentar-se a les diverses estructures geogràfiques, tant de casa nostra com de l'estat espanyol, però tampoc no et sé dir quins tempos, i tampoc no et sé dir la velocitat a què anirà tot això. Jo crec que tampoc no ens podem emmirallar
potser amb el que està passant al País Basc, perquè crec que la realitat del País Basc és força diferent de la que tenim aquí, però el que sí que sé és que l'independentisme està creixent i això vol dir que cada cop hi haurà més gent que s'unirà a la causa independentista, no? I que veurà que l'independentisme, a més de plantejar la independència nacional, l'independentisme també és una bona oportunitat per construir casa nostra, no? Per construir-lo des de la base, i crec que això potser és el més important, no? Que la gent vegi l'independentisme com també una oportunitat de canvi per construir de zero el nostre país. Sobre si s'ajuntarà o no s'ajuntarà les forces independentistes, clar, la veritat és que jo tampoc no t'ho sé dir, perquè crec que dins de cada partit, dins de cada estructura de partit, hi ha les seves necessitats, tenen cadascú les seves maneres d'entendre-ho, i això potser ja depèn més d'aquestes estructures, no? Jo crec que a nivell popular sí que la cosa va endavant, va creixent, i crec que com a mínim des de la cultura és el que més es nota, no? Que cada cop som més, i això s'ha de traduir alguna cosa, no? Que esperem que d'aquí un temps ens serveixi per construir la nació i per poder reivindicar moltes coses socials també. Assegut a la plaça del sortidor, aquí t'espero com si fos el primer bar. La bohème on comença al carrer Blai, que és la petita rambla del poble sec. Parlant de la pluja que ha plogut, imatges molles als mirats damunt l'asfalt. Potser és per això que el teatre està tan buit, potser és per això que avui sento tan buides les meves mans. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona una nit de juliol, i escriurem que no ens perdrà mai més la vida, que donem veu a les veles quan cantem rumbes al port. Parlant de la vida que ha de vindre, de tots els homes que estimen els altres homes. Pregunto si existeix la humanitat, si hem de declarar la guerra d'un exèrcit d'ignorants. Mira, jo ja t'he vist plorar, i creu-me quan et dic que em passa igual. Quan em cantes les cançons mentre treballes, seran els dubtes com martells pel meu cap. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona una nit de juliol, i escriurem que no ens perdrà mai més la vida, que donem veu a les veles quan cantem rumbes al cor. Mentre a la cuina s'acumulen els plats i els gots del sopar d'ahir la nit, tinc por de posar ordre a aquesta vida, de fer-ho quan ja sigui massa tard. Penso en quina sort tenir cançons per explicar-te que a vegades toca el fons i treure l'energia necessària per lluitar i sobreviure en aquest maleït món. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona una nit de juliol, i escriurem que no ens perdrà mai més la vida, que donem veu a les veles quan cantem rumbes al pont. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona una nit de juliol, i escriurem que no ens perdrà mai més la vida, que donem veu a les veles quan cantem rumbes al port. Assegut a la plaça del sortidor, aquí t'espero com si fos el primer bar. La bohème on comença al carrer Blai, ai, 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 és la petita rambla del poble sec. El nostre disc estem supercontents, molt contents d'haver arribat a la xifra que ens proposàvem, molt contents d'haver-la sobrepassat, i ara ens toca treballar de valent a nosaltres per
perquè la gent ens ha donat ens ha col·laborat, ens ha donat els seus diners perquè nosaltres ara puguem dedicar el nostre temps a treballar amb el nou disc. I aleshores ara estem assajant les cançons, les noves cançons, esperem poder-les entrar a gravar al febrer i esperem també que al maig, abans de l'estiu, al maig-juny del 2012, esperem que les noves cançons ja sortin en format físic, amb el disc nou, i això, molt contents ara mateix i molt il·lusionats també per encarar aquesta etapa nova nostra, amb el nou disc, havent recollit tot el contacte de les col·laboracions de la gent i tot el contacte, tota la complicitat de les persones que ens han donat els seus diners, i amb ganes de fer un disc que ens sentim contents nosaltres i esperar que a la gent també li agradi.